Once I built a railroad, I made it run, made it race. Hola a tots i totes, benvinguts a un nou capítol del nostre podcast educatiu. Nosaltres som Elena i Àngela i avui us acompanyarem en aquest viatge per conèixer un personatge molt important en la història de l'educació. Qui serà aquest autor tan important? Doncs no és ni més ni menys que Ovidi de Crowley, un metge, pedagog i psicòleg infantil belga que va revolucionar l'educació al segle XX. Les seues idees continuen vigents en moltíssimes escoles actuals i ens han inspirat a explorar la seva vida i les seues aportacions pedagògiques. De Crowley va viure entre 1871 i 1932, un període de grans canvis a Europa. La industrialització transformava les ciutats i la vida quotidiana. La ciència i la medicina avançaven ràpidament i començava a sorgir una preocupació real per la infància, l'educació i el desenvolupament integral dels xiquets i xiquetes. Sí, a més en pedagogia s'estava gestant l'anomenada Escola Nova, amb figures com Maria Montessori, John Dewey i Edward Clapper. A més, aquest moviment defensava una educació més activa, centrada en l'experiència i en l'aprenentatge pràctic. En aquest context, de Crowley va desenvolupar la seva pròpia visió. L'educació havia de partir dels interessos i necessitats reals del xiquet i de la xiqueta, connectant l'escola amb la vida quotidiana i preparant els xiquets i les xiquetes no només per aprendre, sinó per a viure i actuar en el món. Ovidi de Crowley va néixer el 23 de juliol de 1871 a Rons, Bèlgica. Des de jove va mostrar un gran interès per la ciència i la medicina. Es va formar com a metge a la Universitat de Brussel·les, especialitzant-se en neurologia i psicologia infantil. El seu contacte amb xiquets amb dificultats d'aprenentatge va despertar en ell un fort interès per la pedagogia i el va portar a qüestionar els mètodes tradicionals d'ensenyament. En 1901 va fundar la seva primera institució per a xiquets amb necessitats especials, la qual cosa li va permetre observar de prop com aprenien i com es desenvolupaven els xiquets i començar a experimentar amb noves formes d'ensenyament. Clar que sí, va crear la famosa École de l'Ermitatge, una escola oberta a tots els xiquets i xiquetes, on va aplicar de manera pràctica les seues innovadores idees pedagògiques. Quina meravella! I saps què? A més de les seues experiències pràctiques, de Crowley va escriure nombrosos llibres i articles sobre educació, entre ells L'Escola per a la vida i per la vida, La funció de globalització, i en francès, Psicologia de l'enfant i pedagogia experimental i l'educació de l'enfant, on plasmava les seues reflexions sobre com havia d'organitzar-se l'ensenyament. És interessant, no? Veure com la seva formació com a metge va influir en la manera d'entendre l'educació. Sempre buscava que l'ensenyament estiguera adaptat a les necessitats físiques i psicològiques dels xiquets i xiquetes. La seva aportació més destacada va ser el mètode de centres d'interès. Ell deia que l'educació havia de partir sempre del que interessa a l'infant i del que és rellevant per a la seva vida. Això significa que els continguts escolars no s'han d'ensenyar de manera fragmentada o abstracta? Clar, han d'estar al voltant de temes significatius per als que els interessa als xiquets. És a dir, temes com l'alimentació, la naturalesa, la ciutat, la comunicació o el treball, que permeten que els xiquets i xiquetes aprenguin diferents àrees del coneixement de manera simultània: matemàtiques, llenguatges, ciències, habilitats socials, tot connectat amb un centre d'interès que desperta la seva curiositat. Ho has entès perfectament. Mira, per exemple, si el centre d'interès és el jardí, els xiquets poden estudiar botànica, comptar plantes i flors, escriure un diari d'observacions i aprendre sobre la cura dels éssers vius, tot que estiga dins d'un mateix tema global. Saps, una altra innovació important de Crowley és la lectura global, un mètode que proposa ensenyar a llegir començant per paraules i frases completes que tinguen sentit per als infants, en lloc de síl·labes aïllades. D'aquesta manera, els més menuts aprenen a comprendre textos des del principi, relacionant la lectura amb el seu entorn i les seues experiències. Sí, i de Crowley també va ser pioner en l'observació del xiquet com a eina pedagògica. Ell creia que el docent havia d'observar detingudament a cadascú per conèixer els seus interessos, els seus ritmes, les fortaleses i necessitats. A partir d'aquesta observació, es podia organitzar l'ensenyament de manera personalitzada, respectant el desenvolupament individual de cada alumne. A més, promovia l'aprenentatge actiu, el xoc educatiu i l'experimentació directa, entenent que els xiquets i xiquetes aprenen millor fent i explorant per si mateixos, en lloc de limitar-se a memoritzar continguts. Aquesta fou una innovació educativa superinteressant, perquè connecta molt amb les tendències pedagògiques modernes, aprendre a partir de l'experiència, la curiositat i els interessos personals del xiquet.
Entre les seues obres més importants, com ja hem comentat abans, destaquen l'Escola per a la vida i per la vida, on explica la seva visió integral de l'educació, la funció de globalització, en la qual desenvolupa el seu enfocament d'aprenentatge globalitzat i els seus estudis sobre psicologia infantil i pedagògia experimental, que el van consolidar com un dels referents de l'Escola Nova. El seu llegat encara es reflecteix en metodologies modernes que valoren l'educació activa, la interdisciplinarietat, el respecte pels interessos del xiquet i l'ensenyament connectat amb la vida quotidiana. En resum, Ovidi de Clori ens va ensenyar que l'educació no ha de centrar-se únicament en la transmissió de coneixements abstractes, sinó en el desenvolupament integral dels xiquets i xiquetes, en la seva curiositat natural i en la seva capacitat per relacionar allò après amb la vida real. El seu enfocament basat en centres d'interès, observació, lectura global i aprenentatge actiu continua sent avui dia una font d'inspiració per a docents i pedagogs d'arreu del món. Gràcies per acompanyar-nos en aquest episodi dedicat a Ovidi de Clori. Esperem que la seva història i les seues idees vos hagin inspirat tant com a nosaltres. I recordeu, aprendre no és només memoritzar, sinó explorar, experimentar i connectar amb la vida. Fins la pròxima i seguiu aprenent amb curiositat i entusiasme! Once I built a railroad, I made it run, made it race against time.